Poques podien imaginar els germans escenògrafs Jordi i Josep Castells que un dels seus encàrrecs aquest 2015, després de 30 anys treballant pels teatres de Catalunya, seria convertir un restaurant a Kuwait en un vaixell pirata. I aquí seria ja el que és la façana de les galeries. En Josep Castells ja té els esbossos fets del projecte i d'aquí a unes setmanes viatjarà al país del Pròxim Orient a presentar-lo. Res a veure amb els clients dels seus darrers 30 anys, principalment els teatres catalans i europeus. Aquest taller ha sigut des de, diria jo, dels inicis, com un dels tallers importants, diguem, de Catalunya i de l'Estat també, no? Com a referent. Nosaltres coincidim a entrar en aquest ofici quan s'estan acabant els tallers tradicionals. I llavors entra una fornada nova i som nosaltres, juntament amb el que llavors era el Teatre Independent, dels anys 70. L'ofici els va venir del seu pare, que era pintor de parets. Amb ell van començar a fer esbossos dels decorats dels Pastorets i la seva afició a fer teatre els va acabar d'atrapar. Doncs jo per fer creure la dona. Però que ho dic sense recer. Després ja va venir el contacte amb les grans companyies de teatre de Catalunya, de Goll-de-Gom, La Cubana, Comedians, Pepe Rubianes, però també han fet els decorats de nombroses pel·lícules com L'Orfanato o L'Embruja de Xangai i de sèries de televisió, per exemple, les mítiques Teresines de TV3. El primer contacte va ser el cartell de l'Antaviana, perquè els hi havia fet el Claret Sarraïma i no els hi agradava, tot i que és un cartell molt maco. Però no els hi agradava no acabar d'explicar aquells contes que ells volien fer del Pere Calders. Llavors van dir, això a Castells ens ho faran, saps? I va ser la primera feina que vam fer per Goll de Gom. Vamos planeando, tú sabes, no vamos a decir nada, viejo, ahí no se me vayan a asustar los pasajeros. Y tot el passatge anava, pásame el rol, Antonio, pásame el rol. Pepe Rubianes va estrenar-se com a actor amb de Goll de Gom a l'Esbarjo de Cardedeu, fent el noble Arenc Clase, perquè va fer una substitució d'un actor que ho va deixar-ho i van agafar amb ell, perquè ja eren amics de l'Anna Rosa Sisquella, del Bozzo, bueno, van dir, pues venga. I a partir d'aquí, doncs, anem fent tot una amistat. Tu vas a coger tota la cara, vas a una quinita, no me lo explique más, por favor, ya lo tengo claro. Un dels projectes pot ser la primera vegada que treballem amb La Cubana i fem aquell meravellós Comem el Coco Negro. Allò va ser com una... com entrar dintre d'un món tan fabulós. Clar, no parlem ja del que havíem fet amb Comedians, que també era un descobrir televisió, cine. Pere Josep, primera pàgina. Han viscut els canvis de les darreres 3 dècades del teatre català. Van començar quan només hi havia sales petites i van viure la transformació de l'escenografia en grans muntatges al Teatre Nacional o al Liceu. Ara ho han recollit tot en un llibre. Aquest és el primer treball que hem fet en un teatre ja a Barcelona. Tot aquest taló potser seria un dels primers talons a nivell professional que vam pintar, i l'escenografia i tot això. Quan nosaltres vam començar, vam fer una cosa que en el seu moment era una mica exòtic. Els tallers convencionals no barrejaven massa el ferro per fer les estructures, sinó que ho feien tot de fusta. Llavors nosaltres vam dir, ostres, no en sabíem res, i vam dir, ostres, com s'aguanta això? Va, vinga, amb el Blancafort vam fer unes estructures de ferro que ens aguantaven els plafons que nosaltres teníem, que eren de fusta, decorats. El balanç de la seva trajectòria coincideix en un moment molt dur per a la professió, en què cada vegada els escenaris de teatre són més austers per falta de diners. És trist, però han arruïnat a tot. Per sort, la creativitat no. Els escenògrafs sí, perquè estan passant una crisi molt, molt, molt exagerada, perquè no els crida ningú. El mateix director, els mateixos actors aporten els seus conceptes. La figura de l'escenògraf és cabdal en el teatre. És clar que es pot fer teatre sense escenògraf i sense escenografia,
És capdalt i hem viscut moments molt brillants dels escenògrafs que sortien en els cartells del teatre. Ara que s'ha de lluitar molt perquè surtis en el programa demà. L'escenògraf forma part del concepte de lo que serà aquell muntatge. Saps? Però això està amb molts directors, ja un cop els hi han fet la feina. Ja, com si els escombressin una mica. Per tant, està bastant malament. L'escenògraf, clar, és, moltes vegades és que te'l posen a darrere d'un ajudant de direcció o un meritori que surt de l'Institut del Teatre que ha ajudat a no sé què fer, saps? No, l'escenògraf forma part de l'equip de dramatúrgia d'un espectacle i, per tant, se l'ha de considerar dintre dels tres primers llocs d'un programa demà. Clar, hi ha moments on hi ha reposicions. Tothom cobra menys l'escenògraf. M'entens? Cobra el músic, cobra el del guions, l'escriptor, cobra el director i l'escenògraf, que és el que la gent s'emporta també, doncs aquests estan totalment. Actualment hi ha com un oblit de la figura de l'escenògraf que s'ha de reivindicar i que des d'aquí reivindiquem. Posa la cola a la terra. Dèiem de donar una altra capa, potser aquesta part. No. Pensa que el sòcol arriba aquí. Per tant, això ja la fusteria tot protegeix. L'important és que quedi ben llis, ben maco, ben polit. Que quan tu facis l'imitació de la pedra o del marbre, ostres, que no... Ah, aquí està. Per al seu taller la feina no s'atura. Justament l'ofici el continuen els fills, en Lluc, la Marta i la Núria. Aquests dies prepara l'escenografia de l'obra L'art de la comèdia, un muntatge que Lluís Omar estrenarà aquest mes de febrer a la Sala Gran del Teatre Nacional. Jo crec que constantment estàs pensant si te'n sortiràs, no? Quan realment ells hi hagi aquell moment que desapareguin, si serem capaces de... Bueno, tenim el llistó tan alt, que nosaltres ens posem sempre estem com en aquella cosa de facis el que facis, bueno, com ho farien ells, que per sort encara estan aquí i ens estan allò, passa un, passa l'altre i et va corregint sempre, no? O t'ajuda o et dona el seu consell. El meu paper en el taller és de venir a passar l'estona. Una mica, tot i que em surten projectes per les activitats de Cardedeu, que fa molts anys que havíem abandonat o semi-abandonat, i llavors això em torna a estimular molt, és a dir, els grups de teatre que estan ara muntant i que presentaran aviat doncs, la programació. Llavors estic implicat en dos muntatges, amb el Glups i amb el Jerusalem. Els de la Coral també venen i diuen, ostres, que ens hauríeu d'ajudar perquè volem fer una exposició a Sant Corneli. Tenim dubtes, no sabem com fer-ho. Doncs aquí estem oberts. Jo faig aquí una mica de com d'aquell avi que ho sap tot, i que va donant lliçons a tort i a dret. De vegades sóc un tipus una mica pesat, però de vegades necessari. Jo, a mi m'agrada molt. Els nostres amics ens diuen, ostres, però encara treballem, encara aneu al taller. No treballem, però anem al taller. Les idees dels escenògrafs crec que no han canviat perquè hagi canviat la situació. S'adapten en el nivell de sempre crear espais nous i diferents i coses que no s'hagin fet, però no sé si van molt acompanyades, n'hi ha, amb el moment en què realment s'està vivint, que és que no hi ha diners en el món de la cultura, i després a vegades rebaixar tot el projecte costa molt.
a nivell de qui ha tingut la idea, no? D'aquell espai. I després hem de fer allò mans i mànigues i un teva i meva per arribar a una realitat que és doncs que tothom s'hi pugui guanyar una mica la vida, no? Continuaran sent, doncs, dues germanes les que segueixin construint escenaris al taller dels Bessons Castells. Jo recomanaria a tothom que tingués un germà bessó, perquè a nosaltres ens ha anat perfecte. Jo vaig estudiar filologia catalana. Però, esclar, quan convius tan a prop tot, això, per arribar allà mateix, de vegades hi ha dos camins que fan així. Per tant, aquests dos criteris estan tan a prop i tot plegat, sempre hi ha un que ha de fluixar, saps? De vegades és ell, de vegades sóc jo, i difícil. Jo et podria dir que sí, saps? Però també et puc dir que no. Durant molts anys, jo crec que no, durant molts anys era com, com que treballés una sola persona, m'entens? Començàvem, acabàvem, pràcticament no ens parlàvem, sabíem on anàvem conjuntament. Després els anys et van apartant perquè et vas creixent, et vas fent una mica tu mateix i llavors els caràcters també es van accentuant, no? Però ha estat molt bé, molt gratificant i tant. Llavors fem unes cartolines... Com Comitè Olímpic, què?